Arran de la situació pel coronavirus i seguint la instrucció de mesures extraordinàries determinades per CatSalut, les dues empreses sanitàries de la ciutat redistribueixen l'activitat i els recursos humans en els seus centres d'atenció primària que gestionen. Mutu de Terrassa té tancat a partir d'aquest dijous el CAP Sud, que distribueix l'activitat entre el CAP Oest i el CAP Rambla. El CAP Rambla atendrà les patologies urgents d'adults d'aquests centres i el CAP Oest les patologies de pediatria. Al nou edifici de consultes externes, al costat de l'estació Vallparadís Universitat, es faran els controls de síndrom dels tres caps esmentats. Pel que fa al Consorci Sanitari de Terrassa, la reorganització comença divendres. Les persones amb febre, tos, dolors musculars o dificultats respiratòries, símptomes més comuns del Covid-19, seran de visitar el CAP Sant Llàtzer. Les visites de pediatria es centralitzaran al CAP Nord. El Consorci Sanitari de Terrassa recomana trucar al centre d'atenció primària per assegurar que es fa el desplaçament correcte i per conèixer els horaris, que amb la Setmana Santa es veuran alterats.